M'agrada veure altres vides, altres cases, altres maneres de passar el cap de setmana. M'agrada ser el convidat. Me'n vaig a veure l'actriu més guapa dels anys 60. Una model que ha enamorat tots els homes d'una generació. Aquest cap de setmana el passaré a casa de la Teresa Gimpera. Hola, Albert! Hola! Què tal? Molt bé. On davant? Com estàs? Molt bé! Escolta, estàs molt guapa, no t'ho he vist mai sense maquillar. No, perquè com que sempre vaig anar disfressant de Gimpera, llavors... El dematí, doncs, procuro posar... El que poso ulleres, saps? Sí. I em pinto la boca i ja està, és l'únic que faig. Doncs estàs guapíssima. Bueno, guapíssima. Moltes gràcies. Escolta'm, potser que t'ensenyi l'habitació... El que vulguis. És una mini... estic a les teves mans. És una mini habitació, perquè aquesta casa és molt petiteta. Però, bueno, per dormir, com que si vols portar una noia, llavors avisa'm que... Bueno, no se sap mai. En principi vinc sol. Et deixaré llit. Passa, passa, que veuràs la meva caseta, que és una caseta petiteta. Aquest és el teu piset. Mira, un piset. Deixo mira, aquí. Aquesta és l'habitació, que és el despatx del Craig. Uh-huh. I aquí tens... Ai, primer et presento el Craig. Home. L'Albert Tom. Què tal, Craig? Després, mira, i amb el Craig amb què parleu? Amb anglès. Sí? Sempre. Amb anglès i quan m'enfado, en català. Perquè ell sap paraules en català. What is the word you know better in català? Collons! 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 Oh, collons! Diu que és l'única paraula que li dona per fer moltes expressions. És l'única paraula que saps en català. Palabra que significa toro. Collons! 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 No, escolta, jo dormiré, jo mira, dormiré aquí. Mira, aquest llitet. Uh-huh. Dos molt justos. Uh-huh. Però un, mira, fantàstic. Mira que bé. Oh, mira que bé! És còmode, aquest llit, saps? Perquè... És... Però hi ha una situació una mica incòmoda, no? Jo estaré dormint aquí i el Craig estarà a l'ordinador. No. No, per mi no tinc problema, eh? L'únic que hauràs de conviure amb tot aquest merder de llibres, d'ordinadors, de coses... és com un, això és com el despatx. Bueno, i amb les teves fotos... Això, fixa't, els primers anuncis... Craig, collons, quina dona, eh? Yeah.